Setge als plàstics d'un sol ús. El govern espanyol ha aprovat una llei per reduir-los. Marc. Sí, aquest projecte de llei ve d'una directiva europea de fa un parell d'anys i és una norma que preveu això, la reducció d'aquests plàstics d'un sol ús, però no només preveu la reducció, sinó que també en alguns casos parla fins i tot de prohibir-ne la venda. Aquesta llei havia d'entrar en vigor aquest mateix estiu, ara bé, el Ministeri per la Transició Ecològica avisa que no hi arribaran a temps, que encara caldrà esperar uns quants mesos mentre s'acaben de completar tots els tràmits entre el Congrés i el Senat. Per tant, una norma que preveu la reducció dels plàstics d'un sol ús, però també es marquen nous objectius pel que fa al reciclatge d'aquests productes. Plàstics com aquests, per exemple, aquí, aquestes safates que es fan servir pel sushi, per les gioses, això quedarà prohibit o no? En aquest moment no. L'objectiu de la llei pel que fa als plàstics de menjar preparat o menjars que estan llestos per consumir quan els comprem és reduir-los. Aquí també s'inclourien, per exemple, gots de plàstic que ens puguin vendre amb una beguda. I com els reduiran? En quina mesura els reduiran? Doncs volen que hi hagi un 50% menys al mercat el 2026, un 70% el 2030, i la fórmula que ha trobat el govern espanyol per aconseguir això és cobrar-los. Igual que passa ara amb les bosses de plàstic, que s'han de pagar, això s'haurà de pagar i, a més, haurà d'estar separat el tiquet, per una banda el menjar, per altra banda el recipient. Recordem que des que les bosses de plàstic s'han de pagar, pràcticament ha baixat el 90% l'ús de bosses de plàstic. Per tant, si l'any 2023 hem de començar a pagar per aquestes safates, podria passar el mateix. Però això estem parlant de safates, d'embolcalls, en aquest cas de menjar preparat. Però després hi ha això, que això és els plàstics d'un sol ús, les canyes o els plats de plàstic o els coberts de plàstic, no? I en això sí que és on la llei es posa més estricta a tot el que veurem. Això queda prohibit de manera immediata? Perquè queda prohibit immediatament en el moment que s'aprovi aquesta llei. Ja ens explicava el Marc que la llei té un procés, encara no s'aprovarà, perquè per molt que l'hagi aprovat el govern espanyol ha de passar pel Congrés i pel Senat, però quan això passi, que previsiblement podria ser la tardor, no podrem comprar al supermercat ni palletes de plàstic, ni plats, ni tampoc coberts de plàstic o això, bastonets de les orelles, a no ser que tinguin una certificació que siguin productes per ús mèdic, però no al supermercat. Els que trobem de consum diari estaran completament prohibits i hauran de trobar alternatives als fabricants per fer-ho. Per tant, això és el primer que desapareixerà. Falta saber quan la llei estarà aprovada. En el moment que la llei estigui aprovada, aquests plàstics d'un sol ús, adéu. Les ampolles de plàstic dels refrescos, per exemple? Aquí la novetat no és tant una reducció, tot i que també es persegueix, però no hi ha aspectes concrets per a la reducció, sinó que obliguen al reciclatge, és a dir, que estiguin fabricades amb plàstic reciclat en una certa mesura. El 2026 haurà de ser un 25% de cada ampolla PET, que són aquestes del plàstic més dur, les de refrescos amb gas normalment, hauran de ser reciclades, i el 2030 un 30%. També es parlen d'altres coses que s'apunten i que es posen com a objectiu al govern espanyol, que és tendir cap als envasos retornables, per exemple, però això encara no està detallat. Seria en una següent llei que es podria treballar. Com allò que feien els nostres pares, els nostres avis, a la botiga, l'ampolla de vidre i retornar-la un cop s'ha fet servir. O fins i tot l'ampolla de plàstic. Fins i tot l'ampolla de plàstic. En alguns països europeus, com per exemple Alemanya, veiem com funcionen aquests models de retorn d'envasos, d'ampolles de plàstic, que estan més ben fetes, potser tenen plàstic més gruixut, però que es fan servir una i una altra vegada sense més problema. I has portat un got de vidre? Sí, que això sorprèn, sembla que no tingui res a veure amb tot el que hem vist fins ara, però sí, és una de les mesures que busca el govern espanyol per reduir el consum de plàstic, és obligar, en aquest cas els restaurants, a oferir aigua gratuïta pels clients en gots de vidre. També ho deia la directiva europea, d'aquesta manera, si els restaurants estan obligats a donar aigua als clients de manera gratuïta, no es consumirà una ampolla d'aigua de plàstic, per tant, també es reduirà el consum de plàstics d'aquesta manera. De tota manera, hem parlat amb un expert, amb la Gisela Torrents, de la UPC, i assegura que la llei és del tot insuficient. Estem prohibint que es fiquin al mercat alguns materials que no són fàcilment reciclables, estem baixant el consum de plàstics d'un sol ús, però només d'alguns plàstics d'un sol ús, no de tots, i al final és una mica un pedaç, no és realment la llei que ens farà evitar tots els problemes que tenim amb els residus d'Espanya. Una cosa és la llei i l'altra és el dia a dia, la vida quotidiana. Hi ha persones que han optat ja per intentar reduir els envasos per viure pràcticament sense plàstics. I hi ha botigues que treballen així, venent cada vegada més bé coses a granel.
Exacte, Xavi, és el cas de Gra de Gràcia, aquest establiment que tots els productes, tots els aliments que ven, els ven a granel, amb la qual cosa el que poden fer els clients és endur-se'ls amb sobres o bosses fets de productes com fècula de patata o blat de moro, els poden posar en envasos de vidre o, de fet, si porten envasos des de casa, se'ls hi fa un descompte. El cas, Xavi, és que durant el matí hem observat que és moltíssima la gent que entra a fer la compra a granel i, parlant amb la propietària, la Sara Anselmo, ens ha explicat que aquesta sembla una tendència que s'ha consolidat molt en els últims anys i que el que va començar amb una sola botiga ara ja en tenen tres i la tendència doncs sembla que va a l'alça. La sentim. Quan vam decidir muntar el negoci el 2012, després d'una crisi, bueno, no hi havia tota la seguretat del món i pensàvem, doncs, potser això és una moda, bueno, anem a provar, anem a arriscar, i des del primer moment hem vist que hi ha hagut, o sigui, sobretot aquest barri de Gràcia, perquè de moment només estem aquí, molta consciència de la gent de reduir residus, de fer una compra molt més responsable, molt més conscient, pensant què necessito, intentant posar una mica el granet de sorra en aquest problema global que hi ha d'un ús excessiu de plàstic. Perquè la notícia aquesta de en el 2050 hi haurà més plàstics que peixos, crec que toca, no? Xavi, també hem parat a la gent pel carrer per preguntar si hi ha aquesta consciència i realment són moltíssims els que porten la bossa reciclable i ens expliquen que cada vegada innoven més, que busquen més maneres de reduir els envasos al seu dia a dia. Això és el que ens han explicat. Jo sempre porto una bossa de reciclatge, això ho fan servir a Europa des de fa moltíssims anys i ara hem començat a aprendre això i hem de tenir consciència de que no hem de deixar residus. Si son de plástico y no de estas reciclables de patata que hacen ahora que me gustan mucho, las reutilizo. La guardo y la voy usando hasta que se rompe. Cuando se rompe ya dejo de disponer de ella. Jo normalment el que faig és utilitzar un termo que tinc a casa i em faig el cafè a casa i me l'emporto. Però quan utilitzo un bolso petit o alguna bossa que no m'hi cap, pues em compro un cafè a una cafeteria. Però soc conscient de que cada vegada hi ha més problema amb el tema del plàstic, llavors intento reduir aquest consum. Sí que compro productes a granel i és més que res perquè m'agrada, perquè trobo que els productes són més naturals. Crec que hem de consumir producte de proximitat, de quilòmetre zero, i per una altra banda també crec que protegim més el planeta per tal i com estan envasats.